Hoy damos un paso más en esta cruzada. Estas llaves dan la respuesta a la larga lista de espera. Y eso no hubiera sido posible sin vosotros, queridos socios. Hem d'insistir en la necessitat d'avançar i concretar de manera definitiva alguns aspectes que ja fa massa anys que es constitueixen com un simple repte de futur, per tal que esdevinguin una realitat. Per això demanem el desplegament a tot el territori del model d'atenció comunitària i de tots els eixos i programes que preveu el Pla Director de Salut Mental i Addiccions. El desplegament de la Llei de Serveis Socials i el compliment de la planificació territorial prevista des del Departament d'Acció Social i Ciutadana, que garantirà un espai específic i atenció a la salut mental. Tots hem de treballar per modificar la mirada cap a la salut mental i millorar l'atenció des dels diferents àmbits. Estem convençuts que aquest és el camí i que l'hem de fer plegats. Feliç Dia Mundial de la Salut Mental. Sense por, tots contra l'estigma. Aquest mur simbolitza la barrera que encara separa les persones amb malaltia mental de la resta. Un mur provocat per l'estigma, la por i els prejudicis. Nosaltres hem construït un mur simbòlic amb la paraula estigma. I durant tot el dia d'avui convidem a tots els assistents que escriviu alguna cosa en un paperet de color i el pengeu en aquest mur. Un cop tinguem el mur ple de color i haguem tapat l'estigma, enderrocarem aquest mur. Permeteu-me en primer lloc agrair a tots els que han treballat de valent per fer possible la jornada d'avui. Parlem una mica del lema d'avui. El lema d'avui sabeu que és sense por, tots contra l'estigma. I què volem dir amb això, d'alguna manera? Reflexionem una mica sobre això. El mur que veieu aquí és una metàfora de les barreres que tots patim i que dificulten l'accessibilitat de les persones amb problemes de salut mental i del seu entorn a una vida normalitzada. Per tant, el que demanem als governs que hi hagi en cada moment, siguin del color que siguin, és que treballin de forma decidida, sense por, per continuar apostant per una discriminació positiva del tractament a la salut mental. Necessitem encara, si més no, una dècada continuada de discriminació positiva per continuar creixent i per garantir que les persones amb problemes de salut mental poden tenir una vida totalment normalitzada. Hem decidit constituir una associació que portarà a terme un gran projecte de país de lluita contra l'estigma. Aquesta associació té un nom molt ben trobat. Obertament, ens direm, que té molts simbolismes. Obrir les nostres ments, obrir els psiquiàtrics, obrir el treball per les persones amb malaltia mental, obrir el lleure, obrir, obrir, obrir. Perquè no és només els malalts mentals i les professionals i les famílies, hem d'obrir la societat.